La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I arrenquem amb la tertúlia del Badalona Matí. Avui ens acompanyen Jordi Crisol, la Rocío Mateos, Eli Jiménez i en Joan Walter. Què tal? Benvinguts. Bon dia. Recordem, com sempre, també els nostres oients que poden participar a la tertúlia via telèfon. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar. Ara fa una estoneta informàvem que aquesta nit és veritat que s'esperava un temporal de vent inicialment més fort del que s'ha registrat a Badalona. Hi ha hagut ràfegues de vent de fins a 60 km per hora i sí que és veritat que bombers han hagut d'intervenir amb fins a 3 caigudes o quasi caigudes d'arbres a la ciutat de Badalona. No sé si tenim a l'Eli avui aquí a l'estudi i ets coneixedora de si hi ha hagut algunes altres incidències, ho dic com a coordinadora també de l'espai de mobilitat. Sí. En relació al temporal. En principio, por el tema de vía pública, sé que por medio ambiente ha caído algún árbol, pero por el tema de vía pública, en principio, no he recibido ningún aviso importante. Sí que es verdad que desde que hemos llegado al gobierno hemos tenido dos avisos de temporales fuertes. En los dos avisos nos hemos puesto las pilas, hemos hecho operativos especiales y reforzando el servicio para que no hubiesen problemas. Hemos enviado muchísimos invernales que estaban tapados y esto ha ayudado a que las dos últimos temporales que ha habido, no ha habido problemas graves en Badalona. Y nada, seguimos en esta línea, en dejar Badalona preparada para los temporales que seguro que van a venir y que haya el menor tipo de incidentes posibles. Así que en principio no he recibido ninguno i si se reciben se actua immediatamente. Ens explicava bombers a primera hora del matí que havia caigut un arbre sobre un fanal al carrer Sant Agustí Montal i després hi havia hagut dues intervencions més a Pep Ventura i també al carrer Alella per la caiguda o la necessitat de talar alguna branca que tenia dimensions molt grans i es movia més del compte. Però vaja, res destacable. Sí que és veritat que els companys del Tot publiquen imatges de quina és la situació a hores d'ara del litoral badaloní. Ja sabem que sempre que hi ha temporal hi ha una regressió de les platges i és evident, han tornat a sortir pilones, com mostren aquestes imatges del mitjà digital al Tot, i també veiem com l'aigua arriba a tocar instal·lacions marítimes, com pot ser el Club Natació a Badalona, el Bétulo, les cases blaves també a l'alçada de la Riera Canyador, i veurem si més enllà d'aquesta regressió de les platges hi ha també afectacions a aquestes instal·lacions. Fa molt temps que parlem també de la necessitat d'aplicar mesures que realment ajudin a aturar aquesta regressió. Jordi. Sí, però al final no és una competència estrictament municipal, vull dir que segur que l'Ajuntament pot fer coses menors, però sí que és veritat que hi ha una competència estatal, que és les platges, no?, de l'àrea metropolitana també, i en tot cas... jo crec que els efectes que estem vivint de regressió de les platges també tenen a veure amb la construcció massiva que s'ha anat generant també entorn al mar, a les corrents marítimes que han canviat també tenint en compte la construcció de ports, no? Llavors, això també té un efecte, vull dir que al final és una conseqüència de l'efecte de l'activitat humana sobre el nostre medi i en tot cas també hem d'assumir les conseqüències de tot això. Abans parlàveu de l'arbrat, que algun arbre cau. Hi havia un estudi de l'any passat, que crec que el va fer el govern d'anterior, sí, segur, que el 60% dels arbres de Badalona està malalt o té greus dificultats. El 60% de l'arbrat de Badalona. Una cosa sorprenent, no? El poc arbrat que tenim està molt, molt malalt. I quan això a les platges, clar, no oblidis, Badalona té 4,5 km de platges i quan hi ha temporals d'aquest tipus, ja ho veus, Club Natació, Donzella, les cases blaves que dius, pateix molt. Sí. Bueno, yo es que pienso exactamente lo mismo, ¿no? Como humanos nos estamos cargando el planeta y entonces todo esto tiene las consecuencias. En Badalona lo vemos en Montgat, o sea, lo vemos a lo largo de toda la costa y claro, esto es cada invierno, cada proceso que tenemos es una destrucción, nos quedamos sin arena,
O sea, esto es una destrucción de todo a raíz del cambio climático, ¿no? Y sobre todo lo de los árboles sí que es peligroso, porque ya el año pasado, bueno, me parece que ha sido durante la primavera, que cayó un árbol en un parque. O sea, claro, el miedo, dijéramos, es que un árbol caiga en una zona donde hay población, ¿no? Que ya hay vianants o... Exacto, que ya hay vianants en un parque. Es muy peligroso. Los árboles se tienen que controlar muchísimo, y sobre todo eso, en las zonas donde hay riesgo de que se pueda producir un accidente o muertes. Ara, jo tinc canalla i acostumo a anar també a la zona del Parc en Soler i per decalar-nos que realment doncs, és un goig, no?, poder comptar amb un parc com aquest a la ciutat de Badalona. I últimament m'estic fixant amb els arbres que hi ha a la part de dalt, a la Pineda, sí, sobretot, sí, els pins. Estan secs, secs no? Secs, sí. Està, ni ombra fan, sí, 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 segurament també doncs, a causa d'aquesta sequera, no? Sí. Sí, sí, sí. Però és veritat que al final aquests espais també funcionen com a refugi climàtic i s'haurien de, sí, doncs, garantir. Sí, però s'haurien de fer els tractaments que no es van fer i que entenc que deu ser una prioritat per al govern actual, aquest tractament. I jo no seré qui negui el canvi climàtic, perquè a més crec que és més que evident, però en els anys 30, Rocío, les barques de pescadores ja aparecieron en un restaurante que se llamava Can Ramonet. Sí, sí. En los años 30, antes de la Guerra Civil. I restaurant que l'any passat apareixia al Pessebre de Badalona, sí, que era com, sí, la icona. Can Ramonet, la mejor bullabesa de tota Espanya. Ara que parlàvem d'arbres, no? No sé quin és l'estat actual de l'arbrat de Badalona, el que sí que jo estic veient, no? I l'altre dia llegia, no sé quin mitjà de comunicació, l'increment de la política d'increment d'arbrat que s'està portant en molts municipis de l'àrea metropolitana, davant d'una recomanació de l'OMS. No? Sí. L'OMS, si no recordo malament, estava dient que per cada habitant, o sigui, per cada arbre havien d'haver-hi 10 habitants, i la majoria de ciutats de l'àrea metropolitana això no ho tenen en... No sé quina era la dada exacta, d'arbres per habitants o d'habitants per arbre, però que era un element doncs, a treballar perquè al final ajuden també a baixar les temperatures de l'asfalt. Regular pol·lució, baixar temperatura, fer una ciutat més amable. No? Badalona, además, tiene la inmensa suerte de tener pulmones verdes importantes que hay que mantener y que defender, pues como sea, porque son muy importantes. Y nosotros, cuando estuvimos la otra vez en el gobierno, para nosotros era tan importante esto que intentamos tirar para adelante la plantación de árboles. Y era como muy, para empezar, un mantenimiento de los que hay, efectivo y curoso para que realmente los árboles estuviesen bien cuidados y vigilados, y luego plantar más. Tiramos para adelante un concurso y de una plantación de 500 árboles y luego la contrata pedimos que cada año se plantasen 500 árboles más. Con lo cual, ¿se ha cumplido esta contratación? No, y de hecho los que se plantaron los dejaron secar, con lo cual fue un desastre. Pero esta es la intención, que realmente para la calidad de vida de las personas... Las cartas que tenemos son las que tenemos y lo que se haya hecho, se ha hecho. O sea, ahora mismo tenemos unos problemas de climatología, unos problemas de cambio climático, unos problemas que hay, pero es lo que tenemos. No podemos tirar la toalla ni ser derrotistas, lo que tenemos es que intentar luchar. A nivel de verde de ciudad tenemos que cuidarlo, tenemos que mantenerlo y tenemos que renovarlo, porque realmente se tiene que renovar. Con eso, pues plantar árboles nuevos, 500 árboles por año, eso está muy bien, porque en una legislatura te plantas tranquilamente en 6.000 árboles más. Se dice pronto, pero en 4 años, que pasa muy rápido, que hablamos de lo rápido que pasa el tiempo, pues oye, pues en unos años tienes una buena renovación del parque verde de la ciudad. Y luego hablabas del tema de las playas. Lógicamente, a nivel municipal puedes hacer poco directamente, pero indirectamente puedes hacer mucho, porque tú puedes hacer presión para que el resto de administraciones, hasta la más alta, a nivel europeo, lo que sea, puedes hacer presión y puedes luchar para que realmente se hagan las cosas y que quien tiene la obligación de cuidar esto o de dar, tiene la tecnología o tiene los medios necesarios de investigar, o sea, pueda dar opciones que no conocemos. Yo, por ejemplo, yo soy economista, no sabría qué decir, pero sí que tienes que poder aportar los medios suficientes y que las personas que realmente, las personas que saben de este tema, puedan aportar soluciones y las demás administraciones pagar para que se lleven a cabo. Bueno, en referencia a lo que has comentado sobre los árboles, cuando hemos tenido el problema de la sequía, yo pienso que, yo ya lo comenté el otro día cuando vine a la tertulia, sobre todo hablando de Can Soler,
porque paseo mucho, estoy mucho por allí. No sé si recuerdas, Nuria, que te dije que lo había visto envejecer el parque, ¿no? Sobre todo esa zona, ¿no? Entonces, una cosa es lo que un gobierno que esté actual puede hacer y otra cosa es los medios que tengamos ante la situación que tengamos, ¿eh? Porque hemos tenido una situación de sequía impresionante donde ha habido unas restricciones de riegos, de todo, o sea, no es lo que cuidar, creo que todos queremos cuidar nuestra ciudad y sobre todo los parques y las zonas verdes porque son nuestros pulmones, o sea, eso es así, pero en restricciones no puedes porque se cierran las fuentes, el riego se mesura, porque es inevitable, o sea, son situaciones inevitables. Entonces esto, aparte del calor extremo que hemos tenido, del alargamiento del verano, porque mira cómo estamos y todavía estamos con temperaturas de verano, todo esto proporciona a que todas las zonas verdes se sequen, es así. O sea, con la sequía no se puede hacer nada, no si estoy de acuerdo contigo, pero sí que digo. Es verdad que se plantaron árboles y sin estar en esta situación se secaron. Porque aparte, como el medio ambiente, yo estuve en medio ambiente, pues lo he intentado ir siguiendo. Y me supo mal, pues porque realmente hicimos un esfuerzo y se secaron. Entonces, yo creo que sí que habría... La gestión es importante, al final, al cabo de los recursos. Si gestionas bien o gestionas mal, depende de eso, acabas teniendo un resultado u otro, està claro. Deixeu-me fer una miqueta d'autobombo, només una miqueta, eh? Però recordar als nostres oients, també a vosaltres, doncs, que avui arrenca aquesta 49a edició del Festival Filmets de Badalona. L'acte d'inauguració té lloc a partir de les 9 de la nit i, a més, aquest any, si no hi podeu anar, no passa res, perquè ho podeu seguir també per Televisió de Badalona. Serà retransmesa aquesta gala inaugural, que compta, per exemple, amb la projecció de pel·lícules com An Irish Goodbye, que és una producció britànica que ha guanyat un Òscar, també un BAFTA, i a més es donarà també doncs, la Venus d'Honor, l'estatueta del Filmets, a una badalonina, també que és tot un referent en el món cinematogràfic, com és la Carla Simón. Per tant, ja estic a dir. Filmets, podeu estar ben orgullosos en aquesta casa, que és una creació absolutament vostra, d'aquesta casa, històricament, i felicitar-vos. 205 curs, no? Que... 205 curs, sí. Es calcula que més de 6.000 alumnes passin al llarg de tota la setmana pels teatres de la ciutat, per les biblioteques, les diferents seus que té. Sabeu que també arriba doncs, a hospitals com el de Can Ruti o també a BCA. I vaja, que és una oportunitat, per aquells que els agraden el cinema i els que no, i tenen ocasió d'entrar-hi, de gaudir d'aquest festival que té segell badaloní. Totalment. Canviem de qüestió, perquè Pere Aragonès... ¿Puedo decir algo, Núria? Digues, sí. No, que esperi el president, no passa res. No, que quería decir que felicidades porque siempre he estado en Filmes y bueno, me parece fantástico y ahora comentaba cuando subíamos en el ascensor con un compañero tuyo que hay cortos que te dicen más que una película de 2 horas, o sea, es impresionante, pero también para Carla Simón que, o sea, es que es tan importante que una mujer se vea, ¿no? Se visualice el trabajo que hace, aparte de ser una gran directora, pero sobre todo el papel de mujer, es que lo veo tan sumamente importante y felicitaros porque estáis a la puerta de los 50 años ¿sí? y sobre todo también que ha fallecido la persona que comenzó todo esto, ¿no? Y también yo pienso que las personas que hacen una trayectoria también hay que tenerlas presentes cuando es algo importante para la ciudad, ¿no? Y sois un ejemplo de cultura con Filmes, o sea que eso era lo que quería decir. Aquesta setmana moria Jordi Soler, gerent d'aquesta casa, justament també era present quan Televisió de Badalona arrencava. Ell va donar l'impuls. De fet, això comença a la família Vidal, si recordem... quasi bé hereus del que era l'antiga Ràdio Miramar, però el senyor Soler és el que va comprar aquest edifici, que jo recordi, aquest edifici que era l'antiga fàbrica de juguetes Piqué, aquest edifici, i logró la transformació hasta lo que ahora tenemos y disfrutamos tots els badalonins. Seria gerent quan l'Ajuntament els va comprar, no? Sí, però era el que va impulsar-ho, així s'havia explicat sempre. Doncs canviem de qüestió. Pere Aragonès defensava ahir l'amnistia, ho feia al Senat i assegurava que Catalunya votarà sí o sí en referèndum. Recordem que aquesta mateixa setmana també es donava a conèixer les conclusions d'aquesta comissió de treball de l'acord de claredat que presentava fins a 5 possibilitats de referèndum per mirar de trobar una solució al conflicte Catalunya-Espanya. Quina valoració feu de la sessió d'ahir al Senat? Home, jo crec que era una... jo crec que aquí el Partit Popular va fer un ús, crec, partidista d'una institució de tota la gent, no? És a dir, em pot agradar més o menys
la presidència del Senat, però crec que es va fer un ús totalment partidista on van assistir només barons territorials del PP. A més, pujant cap aquí, escoltava algunes declaracions terrorífiques de la presidenta de la Comunitat de Madrid, del mateix president de la Comunitat Valenciana, esperpèntic, no? I almenys el president de Catalunya, que és, al final és el president de tots els catalans i totes les catalanes, va poder intervenir i va voler intervenir i no deixar aquell espai que es transformés en un míting electoral del Partit Popular en seu institucional. Home, a mi em va semblar... Bueno, si vols ser Jordi, de l'opinió que donaré no t'agradarà, però en primer lloc, quan tu tens l'ús de la paraula i tens una resta de polítics allà, lo educat i correcte és quedar-te i esperar els comentaris i les respostes, malgrat no t'agradin. Per tant, això d'acabar el Parlament, desaparèixer, a menjar unes tapes per Madrid, no ho trobo segurament... No saps si van a menjar les tapes a Madrid o no, Ho dedueixo, i m'és igual el que n'és de fer, m'és absolutament igual el que n'és de fer, però que va desaparèixer i no va esperar el torn de paraula dels altres, això és evident i ho vas veure tu. Se'n va anar, si va anar a casa seva o va anar a Barcelona, on n'és, m'és igual, deixem. Però en primer lloc, el que el 24, crec que era el 29% dels vots que té el grup independentista, el que podríem dir l'independentisme, crec que té el 29% dels vots a Catalunya, el 29%. I si no m'equivoco, sumen 14 diputats. Sí, tampoc m'equivoco, el total són 14 diputats. Que aquests 14 diputats i el 29% dels vots a Catalunya tinguin condicionat un govern d'un país, ho trobo, un país com és Espanya, fora de tot concepte. Però bàsicament, a part d'això, que això és pura numerologia, que tu coneixes sobradament, em va molestar que el meu president, com a president de la Generalitat, no esperés la resposta d'altres presidents de comunitats autònomes. No ho entenc, com tampoc vaig entendre l'absència de presidents del PSC, del PSOE, en aquest cas, en l'acte. No? Em va costar entendre. No m'agrada aquesta figura que dona Catalunya quan anem a Madrid, no m'agrada gens. Gràcies. Bueno, yo desde el PSC siempre se ha apostado por el diálogo. Aquí no puede haber otra opción que no sea el diálogo. Y nosotros ya, bueno, es que ya lo decimos, en cada vez que tenemos oportunidad de hablar de este tema, ya lo decimos. O sea, tiene que haber un diálogo. Y cuando se llevaron a término las elecciones generales, yo creo que los catalanes y las catalanas ya apostaron por ello, porque ya salió. O sea, eso ya no tiene retroceso. O sea, ya se vio. ¿Por qué apostaron los catalanes y las catalanas? Por vosotros apostaron. Por eso. Entonces, no estamos... O sea, nosotros lo que no vamos a generar es que entre catalanes y catalanas se genere una disputa, o sea, que se vuelva otra vez a generar una disputa entre los catalanes y catalanas que ocupamos Cataluña. Porque lo que menos podemos pedir son enfrentamientos. O sea, no podemos permitir que haya enfrentamientos. Entonces, ante los enfrentamientos tiene que haber un diálogo. Y tiene que haber un entendimiento y un acuerdo. Lo que no se puede decir es que nosotros, el PSC... Si ayer no estaba Pedro Sánchez, sería porque estaba ocupando otro sitio, porque estaba viajando para otro sitio, o porque tenía otra decisión tomada para llevar a término. Era un tema vital. Era un tema vital, pero se están tratando temas vitales a nivel de Europa, donde él está haciendo una apuesta muy importante a nivel de la Comunidad Europea, donde ha estado presente, y en otras propuestas, ahora de cara a un encuentro que hay del Mediterráneo, donde él va a hacer otras propuestas también. O sea, hablar de lo que los demás pueden hacer o no pueden hacer, yo pienso que actualmente el PSC está llevando un término de diálogo, que es lo único que podemos tener ahora, un término de diálogo y de entendimiento, porque es que si no, no podremos hacer otra cosa. O sea, lo que no podemos hacer es enfrentamientos y continuamente enfrentamientos. Eso es lo que no podemos hacer. Hombre, te estás enfrentando con la mitad de España. O sea, si eso no es un enfrentamiento, pues ya me dirás tú. Y la mitad de España, también me refiero a lo que dice Joan, es el tema de que la mitad de los catalanes también pensamos de otra manera. Los catalanes no somos aragonés, los catalanes somos catalanes y cada uno tiene su ideología, faltaría más, y respetable toda. O sea, todo el mundo existe, todo el mundo tiene su ideología y no todos hemos votado a Aragonés, con lo cual nos representa porque es el presidente de Cataluña. Pero a mí me da bastante vergüencita que la persona que nos representa a la Generalitat de Cataluña, al Parlament de Cataluña, vaya de demócrata por la vida y de que se le están pisando sus derechos como demócrata y va a un Senado, va a explicar una cosa, suelta el rollito y coge y se va. Eso sí que es partidismo total y absoluto. O sea, me importa un bledo lo que digáis todos los demás. Yo vengo aquí a hablar de mi película, lo vais a escuchar todos y cuando yo acabé de hablar, yo me voy. Es más,
con el que estoy negociando la amnistía y la venta de España y tal y cual, no está, se ha ido, no quiere dar la cara, ni me va a defender, es que ni viene. Y los varones socialistas tampoco están. Acto partidismo, porque los varones del Partido Popular sí que están en su sitio por lo que les pagan y se sientan allí para a escuchar las sesiones del Senado. Eso es partidismo, eso es democracia, respeto a las instituciones. La investidura de Pedro Sánchez depende de una negociación, de una amnistía que se debate en el Senado. Y viene a debatir, el que viene a debatir, coge y se la aspira sin escuchar a nadie, que es antidemócrata, vamos, no, lo siguiente. Y las personas que están negociando eso con él, con ellos, son los socialistas, tampoco están. O sea, la imagen es patética. A mí me da igual dónde esté Pedro Sánchez. Pero debería haber estado allí dando la cara, porque es la persona que está hablando de la amnistía y que está negociando. Y es el presidente de los españoles. Tendría que estar allí, porque lo que se está debatiendo allí es el futuro de España. Però les negociacions polítiques no es fan en seu institucional, per tant, escolta... Però el Senado, el Parlament és el més democràtic que hi ha. Són cambres legislatives. No són cambres... O sigui, que defendes la no transparència, que s'hagan no, les coses d'amagatotis i escondides. No, però com ja es no fan totes, lo que sea, claro, com si es no fan totes les negociacions per conformar governs i per conformar majories, que et sembla que estiguem aquí entonces, parlant... Per què va al Senado? Per què va al Senado? Home, doncs precisament precisament suposo que va al Senat, no ho sé perquè no, però entenc que va al Senat per no deixar que una altra vegada el Partit Popular faci com amb l'Estatut i posi Catalunya com a batalla central per la seva estratègia electoral, que és el que està fent el Partit Popular. Per què? Doncs perquè... Democràcia, perquè és el que els dona vots, Catalunya, atiar el conflicte a Catalunya, perquè a més vostès estan parlant aquí amb un llenguatge bel·licista, no?, de conflicte, de confrontació. Escolteu, si el més natural en una democràcia és que la gent pugui opinar, que la gent pugui votar, i per tant... I escoltar les rèpliques, sí, no? Sí, bueno, però... Això et cau propi... És, home, estic segur que tu, en el fons, estàs pensant que tinc raó, jo. Clar, home, no, però si jo no conec l'agenda del president Aragonès. Penso... O sigui, jo no conec l'agenda del president Aragonès. No sabem el que havia de fer. D'entrada és una agenda qüestionable, o sigui, en principi per no quedar-se a escoltar. Jo no la conec i no opino sobre les coses que no conec. Primer lloc, repeteixo, per quedar-se allà i escoltar les rèpliques, que t'agradin o no t'agradin, però això és democràcia i hauria d'aguantar coses que segurament li incomodarien, és cert, però també va incomodar ell als altres, eh? Repeteixo, em va semblar fora absolutament de to i innecessari. Yo si fuese votante socialista estaría muy decepcionado con lo que pasó ayer. Y si fuese votante independentista, persona independentista, estaría muy decepcionada con lo que pasó ayer. Nada más que hablar, de verdad. Bueno, claro, es normal que tú estés decepcionada, eso no, es normal. No, si, fuese, bueno, tú, si fuese votante o, socialista, o los perdona. Votantes del PP es normal que estéis decepcionados. Pero los votantes que votaron, en mayoría, que votaron en mayoría, porque esto se vio, o sea, esto no es algo que estemos ahora inventando, esto se vio, que se votó en mayoría, entonces yo creo que sí que está. ¿En qué se votó mayoría? Perdona, es que no te una mayoría progresista. Progresista, ah, o sea, esto... pensaba que era la amnistía, perdona. No, se votó en mayoría, es a lo que tú dices que están decepcionados. Yo creo que cuando el votante votó en su momento, ya sabía más o menos el trabajo que iba a hacer Pedro Sánchez. O sea, ya lo sabía, porque ya sabe que es una persona conciliadora y dialogante. O sea, eso ya lo sabía. Bueno, claro, yo entiendo que tú no lo veas así. Bueno, pero es que lo del Senado de ayer, él, Pedro Sánchez, tendrá su motivo por lo que no estuvo allí. Él tiene unas obligaciones como presidente del gobierno. Él no tiene una obligación, pero es que estamos en una situación de guerra, de diálogo a nivel europeo. ¿Y no se puede ocupar de España entonces, me estás diciendo? Bueno, es que no sabemos el por qué no fue ayer. O sea, cuando él tenga la oportunidad, ¿estás intentando esconder un elefante con un cromo? No, yo no estoy intentando. Pero es que el Senat es una
yo lo que estoy intentando es deciros, tú eres socialista y tienes que decir esto. No, yo soy socialista y las personas, pues a mí sí que me gusta, a mí sí que me gusta estar en mi lugar, porque lo que más me ha gustado de siempre, esté ahora o no haya estado o haya dejado de estar, es el diálogo y el entendimiento y la prevención y preocupación. Decídeme diálogo, por favor. ¿Sí? Decídeme diálogo. Sí, es que el diálogo no se hace solo ayer allí. No, el diálogo no se hace solo allí. Monólogo. Nosotros ahora mismo estamos dialogando, tú estás exponiendo tu posición y lo que tú piensas, y nosotros estamos exponiendo como nosotros lo vemos. Pues tú al Senado, mira. Deixeu-me aportar unes altres dades. Possiblement algun dia. Ahir es feia publicar una enquesta del CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió, que diu que els catalans més joves s'allunyen de l'independentisme. Diu que el suport a la independència es troba en el seu nivell més baix en l'última dècada. Segons les enquestes del govern, el no, que en els últims mesos ha escalat fins al 52,5%, treu més de 10 punts d'avantatge al sí, quan després de l'1 d'octubre doncs expliquen que aquests percentatges se situaven una mica a la inversa. Per extractes d'edat, que és com s'ha fet aquesta enquesta, l'estat independent és l'opció majoritària entre els coneguts com els baby boomers, de 59 a 77 anys, i també per la generació X, que són aquells que tenen entre 43 i 58. En canvi, l'estat coautonòmic és l'opció preferida entre la generació Z i també els millennials, és a dir, dels 42 fins als 16 anys. Jo el veig, aquest esgotament vers l'independentisme com a dogma de fe, el palpo, llavors, el cupso amb amics meus. Llavors votem. Sí. Per què hem de votar? Sí, i després, no, votem. I després també votarà Múrcia, Cantàbria, i quan acabem... Ens vam donar una forma de treballar l'any 78, Qui ens ho va donar, doncs, això? Entre ells, molts catalans que van ser els pares de la Constitució. Quants catalans molts i catalanes catalans han votat actualment la Constitució? Primera pregunta. Evidentment, tu no l'has votat, segurament. El tant per cent de la ciutadania d'aquest país i fins i tot d'Espanya que ha votat la Constitució. Però què té a veure això? I el que va néixer un any anterior a tu, què haurà de fer? Claro, o posterior a tu? No, haurà una de tornar a votar. Hi ha un marc que ens agradi o no ens agradi, que es diu que ens agradi o no. A mi hi ha coses que no m'agraden de la Constitució, però és un marc de treball, i en aquell marc ens belluguem, a la que volem sortir per fora fent saltirons, pues no anem bé. Aquesta és la meva opinió. Tenim una trucada telefònica. Molt bon dia. Hola, què tal? Hola. Bon dia. Hola, bon dia, endavant. A veure, estic escoltant el debat de la tertúlia i, en part, cadascú, evidentment, conec a tots els que esteu aquí, en Walter i, sobretot, a la Rocío, no? A veure, jo estic d'acord amb molt en què està dient la Rocío, de que lo important en política i quasi bé en tota la vida és el diàleg. Diàleg, participació, pluralitat i arribar a un consens. Però és molt difícil, perquè sempre s'ha dit aquí, en aquest estat, de que tenim el Congrés i el Senat. Sempre s'ha dit, quan entren un polític o l'altre, que el Senat pràcticament és el casal del que està. En aquest cas, jo crec que actualment el casal és del PP. I Walter, té raó que la democràcia també consisteix en la rèplica, i potser Pere Aragonès no va fer bé, va presentar les seves cartes, i seria... Però, Walter, estem cansats d'anar al Congrés, que en la Càmera Alta crec que es diu, que quan es toca algun tema veig que molts diputats agafen i se'n van, en plena xarra o debat. Això ho hem vist per vos i per el PP. O sigui, que no la primera vegada, no la primera volta, que en aquest cas en Pere Aragonès, potser perquè aquí a Catalunya estem farts, independentment del convenciment polític de cadascú. I després, ja per la sequera, per favor, portem, tothom coneixem Badalona, hem pujat Walter pel Canyet, a l'aigua que es perd, amb litres que es perden, i que en parleu de la sequera i que s'han mort els arbres, amb una 800.000 diaris. A l'aigua que s'ha pogut aprofitar per regar, bueno, no vull dir res més. Que passeu bon dia. Adéu, València. Gràcies, Andrés. Jo volia aprofitar ara que parlava, que ara me n'he donat d'una cosa.
Molta gent es queixa que el senyor Aragonès no es va quedar, però que algú miri a quina hora va arribar la senyora Ayuso al Senat, que va arribar després que el president Aragonès hagués parlat, només per fer la seva intervenció i marxar. Però aquí tenia el protagonisme. No l'Ayuso. En tot cas, vull dir que això no és una qüestió de qui va, qui entra, com va, sinó és de l'ús que es fa d'una institució, d'una cambra, insisteixo, una cambra legislativa, que no és una cambra per fer mítings electorals, sinó són cambres on s'ha de debatre normatives, on s'han d'aprovar altres coses que no pas arengues polítiques proposades. Però jo no sóc el senyor Aragonès. Jo puc estar més o menys d'acord amb el que diu el senyor Pere Aragonès, però jo no sóc el senyor Pere Aragonès. En tot cas, que això va d'una arenga proposada pel Partit Popular per atiar la divisió. És perquè en el Senado i en el Parlament és on se debaten les coses que interessen. Se les paga para esto a los políticos, para ir a hablar y explicar y debatir. Solo faltaría, es que solo faltaría. Se pide que se cumpla con las obligaciones de cada uno. Y si alguien va a hacer algo que va a cambiar el futuro de los españoles, el presente de los españoles, que vaya y que lo explique. Pero es que está en el sueldo. Pero queda cambiar el futuro de las... A ver, es igual. Estabas hablando del tema del CIS, del tema de cómo está viendo. Tú miras, los políticos... Que conste que la ideología de cada uno solo faltaría, todas respetables, desde una hasta otra, solo faltaría. Pero sí que es verdad que tú en la calle no estás viendo un ambiente de queremos ser una nación, porque no se está viendo. En cambio, los políticos catalanes sí que están atiando esta situación porque es la herramienta que tienen de tensión para conseguir más poder y lo que sea que quieren conseguir, que no tiene nada que ver con lo que queremos los catalanes, que queremos tranquilidad, paz y prosperidad. Tenemos una otra trucada telefónica. Joan, buen día. Hola, bon dia a tots. Bon dia. Avui està molt bé el debat. Els felicito. Jo volia contestar a la senyora Rocío, amb tot el respecte del món, cuidado-la, no vull faltar respecte mai a ningú, que el que ha dit ella, pues, que té raó, s'ha de dialogar, s'ha de parlar, s'ha de especificar Catalunya, segons diu el senyor Sánchez, perquè Catalunya està molt rebelde. Fa dos mesos que deia que no hi havia amnistia, ni hi havia... referèndum, ni no sé lo que deia, tot això, però bueno, veu que quan va dormir canvia de pensament. I el senyor Zapatero va dir, se puede cambiar de pensament. Pues sí, senyor, se puede cambiar, con todos los derechos del mundo, claro. Lo que pasa que yo no entenc, senyora Rocío, es que el senyor Sánchez está haciendo pacificar Cataluña, tener paz, y le están diciendo que en cuanto le den la amnistía volverán a hacerlo otra vez. Eso, ¿cómo no lo comemos? Están diciendo el senyor Aragonès y el senyor Junqueras y el senyor Puigdemont que en cuanto le den la amnistía querrán votar un referéndum de independencia y que si no, lo volverán a hacer otra vez. ¿Qué están negociando? Que el señor Sánchez pueda ser presidente y luego allí cada uno con la suya. Bueno. ¿Vale? Porque yo no lo entiendo esto. Quisiera que me lo explicaran. Que están negociando con un señor que en teoría es tu enemigo, en teoría, en el buen sentido de la palabra, y te está diciendo que en cuanto le des el perdón, que volverá a hacer lo mismo. Es como si coges a un señor que mata a una persona, la metes en la cárcel y dice, no, te doy una amnistía. Y cuando se te digo, pues ahora voy a matar a otro, ala, para que me des otra amnistía. Gracias, que no lo explique, Joan. Señora Rocío. Quisiera que me explicara cómo funciona eso. Pues mire, yo explicar hasta que no esté terminado no puedo explicar nada, pero sí que tengo tan claro que se han dado muchísimas amnistías a lo largo de la historia. O sea, esto lo tengo clarísimo, que todo se ha conseguido a través de un diálogo, también lo tengo clarísimo, y que los cambios de opinión son tan sumamente respetables conforme vayan pasando los procesos, porque para eso estamos, en un proceso, entonces solo faltaría que tuviéramos la misma opinión desde que nacemos hasta que fallecemos. Y más cuando se está tratando de un tema tan, tan, tan importante como es este. Por lo cual, todo el respeto para un presidente del gobierno que tiene detrás un equipo enorme que tiene que cambiar de opinión cada vez que haya un proceso diferente y sobre todo el proceso de la amnistía. O sea, yo creo que ya los que tenemos una edad hemos visto que ha habido amnistías. O sea, esto, vamos, es que si no, no podríamos funcionar como sociedad.
Ara s'està negociando l'amnistia per a lo de los seres, també. Vinga, sí, intento colar una altra qüestió, que ens falten molt pocs minutets per acabar aquest debat, i és que el Consell d'Administració de l'Autoritat del Transport Metropolità, l'ATM, té previst votar aquest mateix divendres una proposta per mirar de prohibir definitivament els patinets elèctrics al transport públic. Recordem que ja hi va haver una primera prohibició de 6 mesos, es va prorrogar i havia d'acabar aquesta pròrroga el mes d'octubre, però sembla ser que avui doncs, serà renovada i, a més a més, de manera indefinida. Aquesta mateixa setmana tornava a explotar un patinet elèctric, en aquest cas en el suburbà de Madrid, es reobria una altra vegada el debat a la capital de l'Estat i ara doncs, passa això aquí. Justament ahir al Badalona Matí teníem la responsable d'estudis de mobilitat del RAC, la Guidat Idriowicz, i ens explicava doncs, que des del RAC són partidaris a deixar entrar de manera segura els patinets al transport públic perquè justament promouen una intermodalitat que és més sostenible, o bé, si més no, doncs a possibilitar que hi hagi estacionaments per patinets elèctrics amb punts de recàrrega a les diferents estacions de transport públic. Aquesta seria doncs, una altra opció. Com ho veieu? Bueno, jo crec que deu ser una prohibició estudiada amb criteris tècnics i d'enginyers i, per tant, no tinc res a opinar, sinó el que a mi em sembla lògic, de sentit comú, que si els patinets han d'explotar i passar l'accident que va haver-hi a Madrid abans d'ahir, home, doncs val la pena poder-los evitar. I per tant... Home, però la mobilitat elèctrica i el patinet en forma part té un risc, com ho tenen els vehicles elèctrics, però crec sincerament que 2 explosions que, per lo que entenc, no van provocar més enllà de l'espant, abans de començar a prohibir i les prohibicions estem... Tècnicament, entenc que això és una qüestió tècnica, Joan, i que si s'han prohibit deu haver-hi una raó, no hi ha un dogma de pensament polític sobre com s'han de prohibir els patinets. Bueno, el RAC, sabem que... L'Automòbil Club de Catalunya és el més important d'Espanya, junt amb el RACE, i opinen trobar solucions abans de prohibicions. No? Jo amb el RAC sempre he estat d'acord. Hemos de escuchar todas las opiniones, solo faltaría, y de las dos técnicas es importante. Sí que es verdad que el patinete eléctrico está para quedarse, sí que es verdad que facilita mucho y descongestiona. La movilidad. Si en vez de un patinete hay un coche, pues imagínate. No la huella de carbono o en los polígonos industriales. ¿Cómo os penseu que va a treballar la gent en los polígonos industriales? En transport públic i després amb un patinet, perquè l'autobús no el porta en el polígon industrial. Això està funcionant així ara. Jo que em moc en patinet elèctric, a mi el que m'estranya és que en tot aquest debat no tinc la sensació que s'estigui assenyalant molt a la producció del patinet elèctric. I a més em preocupa, no?, el pensar, sempre vaig alerta amb l'endoll de no el deixis a la nit, si marxes desendolla, que no pugui explotar, no?, perquè hi ha aquesta certa alarma també. Llavors, per què no s'insta d'alguna manera a millorar aquesta fabricació? Jo el que volia comentar era lo de les normatives, no? Per exemple, pues sí que en Barcelona s'ha generado, no?, les normatives, i aquí en Badalona todavía no tenemos ninguna, sobre los patinetes, y sí que es preocupante, porque cuando el transporte en bicicleta, el transporte en patinete nos facilita la vida. Muchas personas no pueden acceder a un vehículo, ni a una moto, ni a un coche, ¿no?, por medios económicos, porque no les guste, porque no quieran, porque contamina mucho. Entonces, esto se ha convertido en una forma de transporte. Lo que, al convertirse en una forma de transporte, ser tan habitual y cómo va creciendo, yo creo que sí que se tendría que ver qué está pasando con esto, ¿no? ¿Qué está pasando con estos patinetes? ¿Por qué surgen estas situaciones que provocan estas situaciones tan peligrosas? Y luego, dentro del transporte público, sí que nos movemos para ir a los polígonos, pero fijaros, ahora está prohibido ir en metro con patinete debido a todas estas situaciones que nos producen un riesgo a la mayoría de la población, ¿eh? Y por eso se ha prohibido ir en el metro. Claro, ¿qué ocurre? Yo cuando hablo con los más jóvenes, que son los que más los usan, ¿qué ocurre cuando tú llevas el patinete, no puedes acceder al transporte público como es el metro, y cuando te bajas de ese metro, ¿cómo llegas hasta donde te mueves otra vez, no? Que o sea, no el pots dur. No, claro, es como una contradicción, ¿no? Entonces ahí sí que tendríamos que valorar... Eli, ¿volías fer una aportació? Queden 20 segons. No, muy pequeñita. Hay que mirar un poco el patinete eléctrico, no solo cómo se fabrica, sino que es verdad que se trucan muchísimos. Entonces ahí en la manipulación es donde hay el peligro, probablemente. I que cal més formació. També en aquesta entrevista ens deien doncs, que la majoria d'usuaris tenen entre 16 i 23 anys i el 30% no té carnet de conducció.
conduir, i assegurant, tampoc tens un coneixement tan senyalístic. Quan jo era petit, i organitzar un poc el tema, perquè les bicicletes llevaven matrícula, si us acordais. Sí. Que hauríem de tenir. Te'n recordes? Gràcies a tots quatre per haver-nos escoltat. Bon dia. Avui a la tertúlia. Que vagi bé i bon cap de setmana. Igualment.